Obra executada per encàrrec de Lorenzo de Pierfrancesco de Medici i l'humanista Pico della Mirandola. Ens presenta l'origen diví de Venus, filla de la sang del déu castrat, Urà, i de l'escuma del mar. Venus celestial, nua, sorgida del mar, que s'acosta a la Terra, transportada per una gran petxina sobre un mar verdós, erigida en símbol de la síntesi entre el que és celestial i el que és humà. La composició ve tancada per la dreta per una costa retallada i boscosa, on, ora, alegoria de la terra o de la primavera, la surt a rebre per cobrir la seva nuesa amb un mantell. A l'esquerra, Zèfir i Cloris, enllaçats amb una abraçada, passen veloçment fent volar les fulles dels arbres, on l'esteticisme de Venus contrasta amb el dinamisme de les figures que l'envolten. Marca el principi de la crisi de la cultura florentina del final del XV. Crisi de la fe en l'home i en el seu poder absolut, que amb Botticelli s'expressa fent que els personatges semblin àngels que tenen a l'ànima un sentiment d'abandonament i de buit, una tristesa d'exiliats, una inefable melanconia. Sembla retornar a la fe medieval i a l'estil gòtic. El nu femení protagonitza aquesta composició. Els contorns estan traçats amb un dibuix molt delicat, que l'anima amb un clarobscur de gradacions tan lleus que la carn adquireix irisacions nacarades. La Venus és tan maca que queda en un segon terme la mida antinatural del coll, la pronunciada caiguda de les espatlles i l'estranya manera de caure al braç esquerre, que fan trobar una silueta graciosa, que realça la bellesa i l'harmonia del dibuix i que fa més intensa la impressió d'un ésser infinitament tendre i delicat conduït a les nostres platges com un do del cel. La mar, arrissada pel vent de Zèfir i Cloris, és una superfície damunt la qual les onades semblen esquematitzades amb traços absolutament iguals, que es fan petits amb la distància i que es transformen sota la petxina. Els joncs fan de contrapunt a la posa i els daurats cabells de la deessa. Zèfir, vent de l'oest i fill de l'aurora, impulsa amb el seu alè la petxina cap a la platja. Està abraçat a la nimfa Cloris, a qui va raptar el jardí de les Hespèrides i va convertir en flora en desposar-la. Les roses, que foren creades al mateix temps que Venus, són el símbol de l'amor. La figura de la dreta és una de les quatre hores o esperits que encarnen les estacions. El cinturó de roses que cenyeix la seva cintura, la garlanda de murtra, símbol de l'amor etern que cobreix la seva espatlla, la túnica blanca brotada de blauets i l'anèmone blava que floreix als seus peus, ens permeten associar-la amb la primavera. L'anàlisi de la geometria d'aquesta obra és particularment interessant perquè ens permet comprovar que la posició de Venus s'ha desplaçat respecte de la línia central precisament al grau necessari per a transmetre una sensació de moviment des d'un punt de partida central, tal com exigeixen els zèfirs, l'alè dels quals empeny la petxina cap a la platja. Un desplaçament més gran cap a la nimfa suggeriria una rapidesa excessiva. L'efecte expressiu rau en la relació que hi ha entre el dinamisme de les figures secundàries i la immobilitat de Venus, navegant majestuosament cap a terra. A més de la correspondència entre el mite del naixement de Venus i la idea cristiana de naixement amb el baptisme, hi ha la relació entre la nuesa de Venus, que significa simplicitat, puresa, manca d'ornaments i els elements que configuren la naturalesa: aire, aigua, terra. Aquesta obra al·ludiria, doncs, al naixement d'humanites engendrada per la naturalesa, és a dir, a la unió de l'esperit amb la matèria.